El circ mortal, per Toni Mercader i Aida Lanín. A la ciutat de Sitges, a l'any 2039, hi havia un circ molt popular que es deia el Circ de Tuscu. En un dels barris més tranquils vivia un home que es deia César. Ajudava la gent que ho necessitava, però no era gens conegut a la ciutat. Era un xic molt alt, amb els cabells curts, els ulls blaus i molt valent. Un dia, César estava passejant fins que arribà a un carrer que no coneixia i decidí de fer-hi una ullada. Quan va arribar al final del carrer, veia un circ molt gran. Semblava abandonat perquè estava un poc destrossat i feia llàstima perquè no tenia colors. La majoria dels estris del circ eren de color negre o gris i alguns tenien un punt de blanc. Hi havia un cartell que deia que les atraccions eren aptes per a majors de 12 anys, perquè podien arribar a ser perilloses. Aquest advertiment li va semblar d'allò ben estrany. A més, hi havia d'altres atraccions, per exemple, una que es deia el Circ dels Cors, on si algú pujava sense saber res de geografia, podia morir esclafat pels cors d'altra gent que ja havia mort allí. Com que li va resultar molt interessant, malgrat els riscos, va decidir entrar-hi. Quan ja estava dins, va veure tantes coses que no sabia per on començar. Fora del circ, César havia vist fotografies d'algunes atraccions com l'elefant boig, l'armari secret o el túnel dels cors, i no se'n va poder estar de visitar-les. La primera fou l'armari secret. César no volia pujar a cap, però les investigà abans d'accedir. En cada atracció hi havia un cartell que n'explicava el funcionament. L'armari. Era una de les atraccions més divertides del circ. Es tractava d'una mena d'armari on podien cabre entre 15 i 20 persones. Una vegada en l'interior hi havia uns tipus de cadires molt rares, de diversos colors. N'hi triaves una i una vegada la persona estava asseguda i amb el cinturó de seguretat correctament fixat, s'apagaven els llums i calia cercar en la foscor la persona amb el mateix color de cadira que tu. Quan s'encenien els llums, qui no tenia el mateix color de cadira era eliminat i no d'una manera normal, sinó que era esclafat amb les mateixes cadires. Que divertit, va pensar César, fent una ganyota de contrarietat. Quan va acabar de llegir allò, es quedà bocabadat i se n'anà corrents del circ. No obstant, abans d'eixir-ne, veia l'atracció del túnel dels cors un xiquet que devia tenir uns 7 anys. Com que a l'entrada del circ deia que no hi podien entrar menors de 12 anys, hi va anar corrents. Abans d'arribar al lloc per on suposava que havia desaparegut el xiquet, va veure una altra atracció que el va fer detenir-se en sec i llegir. El túnel dels cors. Si vols pujar a aquesta atracció, molt de geografia hauràs de saber. Si no respons bé cap pregunta d'aquesta atracció, prepara't a rebre l'impacte de les plaques tallants i a morir en un instant. César havia viatjat molt en Interrail. En l'any 2039, els Interrails anaven combinats amb alguns trajectes en avió. Temps enrere, sols servia per a viatjar amb tren per Europa sense límit de quilòmetres. Ara, un conveni amb algunes aerolínies permetia agafar alguns vols, fins i tot transoceànics, i gaudir de trens tan mítics i encara vigents com l'Orient Express o el Transsiberià. Tot això li permetia saber de primera mà les ubicacions de moltes ciutats i països, perquè de molts d'ells en tenia records i anècdotes. El repte de l'atracció li va semblar escaient per als seus coneixements, tot i la possibilitat de morir a trossos si no ho encertava. Va llegir en lletra més petita que en cas d'encertar les 3 preguntes, el premi era una volta al món en un vaixell turbo. Una nova modalitat d'embarcació fabricada en l'any 2030, que navegava a una velocitat tan gran que, a més de gaudir dels itineraris per l'aigua salada, oferia la possibilitat de retallar els temps en distàncies molt llargues. Lisboa-Nova York, per exemple, en 8 hores, o Tòquio-San Francisco en tan sols 10 hores. La lletra petita tenia un codi QR al costat, a través del qual César va poder veure en el seu smartphone el vaixell, la ruta i altres detalls del premi. Això sí, hi havia una notificació que informava que fins al moment encara no havia guanyat ningú el premi,
Cèsar no va trobar en cap lloc la informació al voltant de quant de temps portava l'atracció en funcionament, ni quanta gent havia caigut en l'intent. Sols hi havia unes llistes on es podia apreciar una estadística. Participants? Interrogant. Ítem 1? Interrogant. Ítem 2? Interrogant. Ítem 3? Interrogant. Baixes? Interrogant. Altes? Interrogant. Els interrogants en tots els apartats el tenien amoïnat, però això encara va augmentar la seva intriga i el seu interès per intentar-ho. L'atracció consistia en una gran bola del món que girava sobre un eix invisible. Una veu et feia preguntes. La primera pregunta et demanava en quin hemisferi del planeta es trobava una determinada ciutat. Evidentment, aquesta primera era fàcil, perquè sols tenia dues possibles respostes, nord o sud. La segona ja es complicava una mica més, perquè et demanava en quin continent es trobava la ciutat de la primera pregunta. La cosa es complicava una mica més. I la tercera advertia que tenies 30 segons per a ubicar en la gran bola del món la ciutat. Cèsar va començar a dubtar. Ara era conscient que els seus viatges li havien donat una gran saviesa i coneixença de països i ciutats. Però de sobte havia caigut que gairebé totes les seues aventures havien ocorregut en l'hemisferi nord. Europa, viatge en el Transsiberià, Orient Express, Polar Express, que recorre l'Àrtic al nord dels països escandinaus, i algun que altre recorregut per la immensitat del Canadà. Enmig de la incertesa i els dubtes, Cèsar va escoltar uns passos per darrere d'ell. En girar-se va veure que era Sandra, la xiqueta amb qui s'havia donat el primer bes. Ara era una xica de més de 25 anys, alta, com ell. Li havia perdut el rastre feia temps. D'una banda perquè ella se n'havia anat a viure a València, i d'altra perquè ell, com sabem, no solia relacionar-se massa amb la gent. En l'any 2039 era molt habitual que la joventut, i també alguns més majorets, tenien una cibervida més intensa que la real. Internet funcionava molt ràpid en qualsevol punt de la ciutat, gràcies a unes antenes gegants que oferien un wifi d'alta velocitat en el racó més impensable. Per això, les persones entre 13 i 25 anys solien passar-se la vida connectades i vivint unes experiències irreals a través dels smartphones, les tablets i les smartwalls o parets digitals. Una nova tecnologia que convertia qualsevol paret de la casa o del carrer en una pantalla. Cèsar i Sandra es varen mirar fixament. Lluny de parlar, varen agafar cadascun el seu smartphone i varen començar a tindre una conversa a través d'un xat. Un altre dels problemes d'aquests temps era precisament la dificultat de les generacions nascudes a partir de 2015 per comunicar-se parlant. Estaven bloquejats en aquest aspecte i havien de recórrer a la tecnologia. Què fas així, Cèsar? Anava per una zona desconeguda fins ara i m'he trobat aquest circ que sembla abandonat, però amb una atracció que m'ha seduït. La conec, la del túnel. Un oncle meu va participar fa unes setmanes i ja no en sabut res d'ell. Aleshores, és real tot això? Sembla que sí. El premi és molt llaminer, però la pena també, si és res. És el que tenen els bons premis, una contrapartida greu. Tu has viatjat molt per Amèrica del Sud, Àfrica i Austràlia, no? Sí, per això fa temps que no ens veiem. Aquesta atracció va de geografia. Jo domine molt l'hemisferi nord. I sembla que tu el sud. Podríem jugar-hi junts. No dius res de participar per parelles. M'ho haig de pensar 24 segons. Sandra era una brillant enginyera que havia treballat durant uns anys en la planificació en molts països de l'hemisferi sud, en ponts i passarel·les espectaculars que unien illes, foradaven muntanyes enormes. L'obra més espectacular que havia dissenyat i executat era un túnel submarí entre Xile i l'illa de Pasqua. Al cap de 24 segons, Sandra va respondre afirmativament. El soroll del despertador no el va escoltar fins passats més de 2 minuts. El somni profund en què havia caigut Cèsar, després de passar molt mala nit, per fi va fer-lo obrir els ulls i animar-lo a fer un esforç gegant per tal d'aixecar-se. Amb la dificultat que suposa treure's el pijama amb un sol braç, va iniciar el moviment. Després va arrimar-se a l'altra banda de l'habitació
mentre cridava Sandra, que encara geia al llit amb veu baixa. D'un penjador especial va agafar el braç ortopèdic i se'l va acoblar al muscle de manera rutinària. Després de comprovar el moviment complet de la mà i els dits, va agafar les cames metàl·liques de Sandra i li les va apropar al llit. Va executar la mateixa operació que amb el seu braç. I finalment, la parella va eixir de la cambra, disposada a començar un nou dia amb aquelles pròtesis ja arrelades a la seva anatomia, pràctiques i gairebé perfectes, però que cada vegada que les utilitzaven els recordava l'error fatal que van tindre aquell dia del circ. Quan la veu en off els va preguntar per la ciutat de València, durant temps havien pensat que s'havien precipitat en la resposta. Sort que se n'havien adonat en una fracció de segon i es van llançar al terra. Van lliurar-se de la mort, però no van poder evitar perdre un braç i dues cames. Però la reflexió posterior els va fer arribar a la conclusió que tot era un parany. La pregunta tenia dues possibles respostes. Hi ha la València que coneixem, la de Sandra, la de la mar Mediterrània, i la València de Venezuela. En la primera resposta, hemisferi nord, coincidien les dues ciutats, però en la segona pregunta, la del continent, estava la trampa. Tant se val si hagueren contestat Europa o Amèrica del Sud, ja que el concurs maligne no tenia intenció de donar cap premi, senzillament perquè no oferia pista, i això era la prova que el circ havia estat creat malintencionadament. Com que van ser els únics supervivents d'aquella prova, Sandra i César van poder denunciar el cas i aconseguir el tancament del circ. Totes aquelles dades amb interrogants que oferia l'atracció estaven fetes a posta per a cobrir-se legalment. Oficialment, mai no hi havia participat ningú, i extraoficialment, aquell circ era una màquina de regulació demogràfica, creada per l'Estat per a reduir la superpoblació. Les institucions públiques mai no van reconèixer que el finançament d'aquesta mena d'atraccions era a través dels fons reservats. I així va quedar tot, en l'oblit progressiu per la manipulació de la premsa i de la televisió. I Sandra i César es preguntaven: Fins quan? Doncs probablement fins que les ments maquiavèl·liques del govern de torn i de la seva oposició absurda, sols feia oposició en públic, idearen un altre mecanisme per a eliminar persones i poder reduir les despeses en pensions i ajudes. I segurament ja estava tot en marxa una altra vegada.